Aquest any s'inauguraran nous equipaments, com ara l'ampliació de la biblioteca o les obres a les oficines de l'Ajuntament a l'antic ambulatori. Novament, el Consell de la Vila va fer dissabte una visita per les obres per comprovar si compleixen els terminis que hi ha fixats. El punt de sortida va ser l'edifici de Can Llibre, on antigament hi havia l'ambulatori, que properament acollirà les noves oficines de l'Ajuntament. En aquest edifici s'hi traslladaran alguns dels despatxos dels regidors i tècnics municipals, i a la planta baixa hi haurà l'OAC, l'Oficina d'Atenció al Ciutadà. Després, els membres del Consell van visitar l'Arxiu Municipal, on tot just s'han començat a col·locar els documents de l'Ajuntament en aquestes prestatgeries. Però encara queda molta feina per fer. A la plaça Mar Viader, l'alcaldessa va explicar les obres que convertiran aquesta plaça i la Diagonal Fiveller en una zona de vianants amb els diners dels fons d'inversió local del govern de Zapatero. En part d'aquests diners també es finançaran les obres per obrir el carrer Jaume Campmajor i ampliar les oficines de les entitats esportives del pavelló. L'última parada va ser a la biblioteca, on les obres ja deixen entreveure les noves sales que tindrà amb l'ampliació i que s'han d'inaugurar a l'abril.